Amics, avui amb nosaltres, al matí, la mare que el va parir, us ho estàvem anunciant en aquests dies que fa que hem començat la setmana. Álvaro Soler, bon dia, Álvaro, què tal? Hey, bon dia. Com estàs? Wow. Molt bé, com esteu? Molt content d'estar aquí. Perfectament. Contentíssims que estiguis. Has esmorzat ja després? Perquè, clar, jo no sé si donar-te sushi, xucrut, pa amb tomàquet, una porra madrilenya... No. És que has viscut a tants llocs, tio. Una mica de fuet. Sempre estic content jo. I és veritat, perquè sempre estic a altres països i dic, a veure si tenen una mica de fuet. Clar. I realment és una cosa que m'agrada de sempre i sí, és difícil trobar-ho. Però jo sempre ho penso. Tu te'n vas amb el bo que és el fuet. Com els japonesos no tenen fuet? Tenen fuet els japonesos, Álvaro? No. Els has de dir, és sashimi de porc. No, però a Alemanya, a Berlín sí que he trobat, perquè jo sempre em portava el fuet, no? Sí? A Berlín o en Estí, perquè així pues, estava com a casa, no? I l'altre dia, a un supermercado d'aquests berlinesos, vaig trobar una llonganissa d'aquestes, pues, guais, una mica com aquestes de Vic, un poc més gordilles. Sí, no? sí. No les petec, sinó una mica més gran. I què, 94 sí. euros? No, me'n recordo, no era tan car. Però era molt bona, llavors vaig dir, ostres, igual, pues, deberia pues, comprar-la aquí, no? Ja. Clar. Sí. I si veuen que la compres, em portaran més, o sigui que això és de... Home, hi havia uns quants, tampoc. Que era l'única i que l'havien portat l'any 87 i estava allà. Clar, no, i potser que estigui un dia al mes, llavors, pues, no. Clar. És un autèntic rodamón, és a dir, has viscut aquí, has viscut al Japó, a Alemanya, crec que et mous per Madrid també bastant. Ara una miqueta més, sí. Vull dir, on més has viscut? Perquè em dec deixar algun lloc, no? No, ja està. Vale. A l'avió, no? Vius a l'avió últimament, no? És una mica depriment, això, sí. A Itàlia també s'està molt de temps, amb l'X-Factor. Bueno, a Itàlia dos mesos, és veritat, a Milán. Sí, però era, bueno, és com si fos un Erasmus, no? Era una cosa una mica més tranquil·leta. Però, bueno, sí que és veritat que hi ha un moment on dius, ostres, on està a casa, no? I, clar. Sí, no? D'on soc? Sí, no? I també perquè els meus pares es van... Bueno, estan a Sant Cugat, encara estan a Sant Cugat, però un altre lloc. I llavors el lloc on he estat més temps ara és Berlín, però quan torno a Berlín no em sento a casa. Llavors és una mica estrany, perquè la casa dels meus pares és diferent ja. Ah, ja no, és la que era. I no tens la teva habitació. El teu espai. Ja, no? Sí, és diferent. Llavors és... Sí. Mm-hmm. No sé com dir-ho, estic encara allà veient. Escolta'm, clar, l'última vegada que vam parlar era per presentar la cançó del mismo sol amb la Jennifer López, sí. Que parlàvem que, bueno, havies fet la cançó sense veure-la, vull dir, ella havia gravat un tros i tu un altre tros. Sí. Tu, clar, ara, amb tots aquests anys vista, com, hosti, no sé, com va ser que la Jennifer López digués, hosti, aquest tio m'agrada la cançó que fa i anem a fer un vell, anem a col·laborar. Pues encara no m'ho crec. Que fort, no? Una mica estrany, jo crec. Del principi, va ser molt fort perquè en aquell moment pensava, ok, espero estar a l'altura de tot el que m'ha passat perquè no sé què passarà, no? Ara, i després de fer-lo i bueno, ara que han passat com 2-3 anys ja, ho pots veure des d'una altra perspectiva, no? I dius, vale, en realitat era, bueno, quina sort que anava tot bé des d'allà, però sí que és molt estrany, òbviament. Encara avui seria estrany que truquessi ella un altre cop. Us whatsappegeu amb la Jennifer López o no? No. És complicat, no, però el que dius, Carles, quan vam parlar amb ell no s'havien vist, però després sí que vas actuar amb ella. Exacte, sí, vam fer el vídeo junts a Nova York i després, que jo estava molt nerviós, i després també... no sé per què, però estava molt nerviós, no? I després a Miami i Las Vegas vam fer una performance, no? Una actuació. Mm-hmm. Sí, sí. Bé, i clar, la carrera va anar seguint, vas treure l'àlbum, vas treure Sofia, que ara en parlarem, i tal, i has anat creixent i creixent. En quin moment tu et plantes i dius, ara em dedicaré només... O sigui, ho vas fer d'entrada ja, perquè primer devies compaginar, o estudis, o feina i tal. En quin moment dius, no... Només música. Pues era interessant perquè llavors vaig acabar els estudis aquí a Baixa Elisava, a les Rambles. Sí. Allà, no? Sí. I llavors, i després d'això em va firmar Sony com a autor de cançons. I jo vaig dir, ostres, igual pues, hi ha una sortida. Però bueno, l'adelanto era una... Res. Llavors era per fer un viatge i ja està. No? Pues no podies viure de la música en aquell moment. Però jo vaig dir, ok, com la feina està molt difícil ara i com tots els treballs et demanen 3 anys d'experiència i jo dic, pues, com ho vas a fer si acabo de sortir de la uni? I, bueno, tots ho hem viscut. I llavors, després d'això vaig dir, amb el meu bateria, que també va estudiar enginyeria amb mi,
i vam dir, fem ara només música 2 anys i treballem de azafato, de xofer, no sé vale. què. I si no funciona, pues tornem ho sabrem a... també. Però exacte. Havíem de haver una situació com un ultimàtum, no? Perquè si no, amb treballs molt creatius és molt difícil dir sí o no. No? Has de decidir-ho d'alguna manera. És que fa poc vam veure unes declaracions del cantant de Charango, l'Alguer Miquel, que ell explicava que va començar treballant en un bar, servint copes a la barra d'un bar, i li va venir un grup que són els Che Sudaka, i li van dir, mira, no parlarem amb tu fins que no surtis d'aquesta barra de bar i et dediquis només a la música, perquè si no et dediques només a la música, si no et tires a la piscina, no triomfaràs, no arribaràs. Això és tan així, perquè sembla una posició molt radical. No, és així, és així. És com si estàs treballant i dius, pues bueno, treballo mig jornada i després com vols escalar, com vols anar endavant. Exacte, has de fer-ho així. I llavors, pues clar, jo quan estava haciendo de azafato ja el bueno, on sigui, no? Pues estava també amb la ràbia de dir, ostres, pues estic aquí, debería estar en el estudio haciendo, però havia de viure. Has de menjar i tot, clar, està clar. Però sí, el moment on vaig dir, ok, ara almenys tinc una base per treballar tranquil i per dir, ok, em dedico a la música, era quan vaig treure el mismo sol. I, però no era, o sigui, era com una experiència així, tampoc tenia, no era que, un superdeal de milions d'euros. No era així, llavors vaig dir, ok, això per un any, vale, i amb cuidado, no? I després ja veurem què passa, no? Llavors per mi una experiència, després d'això, amb Sofia, amb Jo Contigo, Tu Conmigo, amb Mora, també, sí. I ara amb La Cintura, pues supercontent, perquè mai ho saps. Si seguim una mica aquesta trajectòria, després el mismo sol, com deies, ve Sofia, que té a veure amb dues de les teves parelles, no? Bueno, o sigui, veure, amb una en realitat, amb i... una, però després canvies el nom per quedar bé amb l'altra, no? Sí, bueno, més o menys, o com va això? El tema és que era una relació amb una noia d'aquí, sí. Tant, o sigui, com fa ja 8 anys això de bueno, ja prescrit, tranquil, sí, era, sí, tranquils, no passa res. I llavors, i es deia Maria, i vaig canviar el nom a Sofia perquè primer, hi ha un montón de canciones que se llaman Maria a tot el món de la... Sí, llavors, és veritat. El típico, i aquí, vale, perquè aquí encara pots cantar una cançó que se llama María. Sí. Però si vas a Europa o a Alemanya, et diuen, el típico españolito cantando María, sí, no? La típica canción, verano, no? El nombre español, veranito, no sé què. Entonces ya et fiquen aquell calaix. Ja. I llavors, pues, era... I Sofia, pues, vas pensar, mira, que guai. I després vas conèixer la meva novia, que es diu Sofia. Va, això, molt fort, això que es digui Sofia. Però també. És que, per tant, casualitat. Sí. Tu no li vas posar Sofia perquè la teva nòvia... No. Hòstia, que fort. Hauria estat molt estrany perquè encara no la coneixia i jo me'n recordo d'ensenyar-li la cançó i ella... Bueno, jo li vaig dir, a veure... ¿Cómo te explico esto, no? No soy un acosador. Exacto, no soy acosador. ¡Cabó! Pero bueno, voy a sacar una canción que se llama Sofía y dice, ostras, vale. I escolta'm una cosa, per la teva parella, està siguent dur ser parella d'algú tan popular per milers de coses? Primer perquè deus tenir fans a carretades i després perquè no us deveu veure o costa molt de veure's. Clar, com ho porta ell? El tema de fans és... Ella també té molts fans. I jo crec que el tema és que és el temps que no tenim. O el temps que, bueno, ara un està aquí, l'altre està allà i bueno, pues, a vegades tens unes setmanes i a vegades tens un dia en un mes i llavors dius, fuà. Un dia en un mes? Hòstia, sí, Déu-n'hi-do, eh? Ja està bé. Bueno, pel Marc, tot estava perfecte, Marc. T'agrada aquest tipus de relacions espaioses. No us queixeu, espaioses. Anar espaiant, no? Bueno, la trobes més a faltar, com a mínim. No? Sí. Però bueno, ha de ser una persona que sàpiga com és aquest món, també, no? Perquè si estàs una persona que només té el cap de setmanes, tu dius, bueno, jo sábado y domingo toco, no? I després, quan ens veiem, no? Exacte. Sí, llavors és més difícil. Però, bueno, allà estem. Estic veient que tens una retirada a Sergi Roberto. Mira, sí o no? Ho comentava és bastant clavadot, Sergi. Saps qui és el Sergi Roberto, el del Barça? Jugador del Barça? Que tens una retirada física. Sí, home, sí. Esteu d'acord, els oients que heu vingut a... Creieu que s'assembla o no? Sí, oi que sí? T'estava mirant i dic, tio, que... Hòstia, tens un aire del... Pots jugar amb el Barça, si vols. Soc jo, crec. Pots jugar amb el Barça i segurament series més bo que algun migcampista. Els heu vist mai junts? No, clar. Ah, és veritat, potser és ell. Sí, no tenim temps per nòvia, però temps per jugar a futbol i tal. Escolta'm, un cop et tornes superpopular, com ets, canvien les teves xarxes socials molt? Les xarxes socials? Sí. Bueno, clar que sí. Com, de quina manera? Pues... És a dir, penjar les fotos que tu ja ara mai penjaries, diguéssim. No, i has esborrat moltes fotos que tenia? No, un o dos. Però no eren... Aquell cap de setmana a Eivissa. Eren només, no sé, coses que no...
no venien a cuento, no? Com, com el perfil de després. No sé, crec que és... Primer, quan tens més gent, més seguidors, sí, també tens una mena de responsabilitat. Si també les coses que penjo no... No sé, crec que ja que tinc l'oportunitat de dir-li a tanta gent una cosa, doncs vaig a dir-li alguna cosa guai, no? O alguna cosa que tingui sentit. O així, perquè hi ha tanta gent també... més bueno, adolescent, que està a la pubertat, que està... Bueno, que ets com un referent, no?, per ells, i has d'anar amb compte, no? Una mica sí, o m'ho diuen a mi, jo no em veig així tant, però sí que després els missatges, pues dius, ostres, què passa de la gent que està aquí amb la música, que diu, oh, que guai, o me gusten tus històries, no?, això em motiva també, no?, les tus històries d'Instagram, depèn. Però bueno, és un doble treball, jo crec, també. Sí, perquè, sí, tant. Perquè ara, abans de volar, estava allà amb i joder, què pongo ara, no? I... Clar, és i que... això no podíeu diure, però és que bueno, he penjat una foto que no era d'Amsterdam, he dit gràcies a Amsterdam. Perquè no tenia fotos d'Amsterdam. Està bé, això. I era una paret així, molta gent, de colors. No, clar, ja cola. Bueno, a veure. Que bo. Bueno, doncs... I llavors apareix La Cintura, ara, que és aquesta melodia que no ens traiem del cap i que és una de les cançons que més ho estan patant ja i que evidentment ho faran aquest estiu. Gràcies, La Cintura gràcies. És perquè és on t'arribem tots una mica, perquè ets tan alt, fots dos metres gairebé, no? Sí, ets molt alt, Un 90, sí. Un 90, molt bé. Diu així com que li sap greu, eh? Sí. No, només un 90. Sí, per l'avió no mola, eh? Comprimit. Tu ets cantautor, les composes tu, La Cintura també és... Sí. Com et ve al cap el tema de La Cintura? Com la trobes? Pues va ser una mica estrany, perquè normalment quan o tinc una melodia ja o fem primer la melodia, després fem el, bueno, faig el text a sobre i després, i en aquest cas era, tenia la melodia i volia fer, bueno, provar-ho amb una sorta de coses i vaig dir okay, i no sé per què va sortir la paraula de La Cintura, vas cantar "Cintura", era la mateixa frase que hi ha a la cançó, és la mateixa que va sortir com primer. La primera, no? Sí, sense escriure res. I llavors i normalment aquestes coses canvien després, no? Perquè dius, vale, aquesta cosa fonèticament funciona, aquesta no, i després ho vas treballant. Però en aquest cas jo vaig dir, ok, bueno, La Cintura lo saco después porque yo no sé bailar. Entonces, yo, si fos Shakira, pues vale, però jo no puc tenir una cançó que es digui La Cintura. A part, era un moment de la cançó que dius, això és el títol de la cançó. Clar. I vaig dir, no. Faré una cosa i jo faré una cançó, perquè hi ha tanta gent que està sempre dient que guai que soy, que tanto dinero, que cuántos coches, que cuántas mujeres i que guai sé bailar, pues mira, jo no sé bailar i no passa nada. I llavors, això és una mica el missatge, que no, de no tenir por a dir que no saps fer una cosa que perfectament. Que cadascú com és i sabem el que sabem i no sabem el que és. Exacte, i prendre aquestes coses i amb, no sé, amb naturalitat dir-les, pues també no és fàcil, també, no? Però la gent a vegades té por de dir-ho. T'hem de dir que original tampoc és que hagi sigut amb el nom de la cançó, ja veurà, perquè hem estat estudiant i hem trobat un munt de cançons que tenen a veure amb La Cintura. Escoltem-les. Vale, pégate, agárrate, comienza a romper cintura. Una mano en La Cintura. Porta, en el món del reggaeton es porta molt, això. Molt bé. Danza Coduro i tot. Mítica. Olé. Aquesta és boníssima. És boníssima aquesta, El reggaeton dels inicis, eh? No, això ja s'ha perdut. Sí, senyor. Cintura. Aquesta mola, eh? Aquesta té flow, sí, senyor. Aquesta és més pastelosa. I aquesta és la meva preferida, eh? Aquesta és la meva preferida de quan sortíem a la carpa Pachanga, als anys 2000. O als càmpings, no? També sí. Doncs nosaltres hem pensat, calla, versiona la cançó de l'Àlvaro i fes-ho amb una altra part del cos. I t'hem fet unes propostes, les hem gravat nosaltres mateixos. A veure, si vols aprofitar. Potser... Digues, Enric. No, és que clar, vull dir, la cintura és lògic, no?, de ballar, que surti molt amb tantes cançons, però potser hi ha persones a qui els hi agraden altres parts del cos que no es veuen representades en cançons i potser seria un públic al que podries anar també a atacar. Per exemple, hem pensat que una cançó pot ser El Homoplato, que és una part com... No hi ha cançons de l'Homoplato. No, clar. És veritat. Vindria a ser una cosa d'aquest estil, El Homoplato. A veure. Ara, ja veuràs, prepara't. Porque tu homoplato me pone muy berraco. Me afecta ciertas venas, creo que van a reventar. Babeando, sí, estoy flipando. Que homoplato, oh, el izquierdo es el mejor.
Què? Què en penses de l'homoplato? Em sembla boníssim. I també estic pensant que hi havia això del flipando, sí? No? Perquè per fer aquell moment de bajando, sí, sí, mirando, sí, bailando, sí, vas estar com una setmana. Buscando, perquè, sí? I vas apuntar, tinc un full, sí? Estan totes les paraules amb ando que podien tenir sentit en aquell moment, perquè... Perquè, sí, perquè quan vaig cantar la primer això per veure la fonètica, bla, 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 vaig dir tomando, no? I tomando lo dicen allà, però aquí... Ah, exacte. Mal. I llavors, i tenia bajando, però doble bajando, i no m'agradava i volia tenir tres distints. I bueno, amb aquest, i òbviament també estava flipando, no? Però flipando, òbviament, i per això ara escoltant-lo aquí, dius, que guai. Doncs tenim una altra versió que es fixa en una altra part del cos, que són els turmells, en aquest cas, que és una, sí, altra part que està molt... Molt oblidada. I ara que ve el Mundial, sobretot. Exacte, no? Són molt importants, sí, els turmells. Escoltem, no, és... aquesta seria la versió. Mi tobillo, l'hem titulada Mi tobillo. Clar, molta raó teniu. Sí, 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 sí. Mi tobillo, escoltem. Cojeando, cojeando, au, voy llorando, llorando, que estoy tullido, tullido, au, ya no puedo caminar, porque mi tobillo lo llevo en el bolsillo, no lo tengo en la pierna, Sergio Ramos entró a matar. És una cançó que parla d'una entrada de Sergio Ramos agressiva... Molts davanters, si s'entren reflectits. Clar, aquesta, clar, aquesta és bona, hit del... T'agrada o què? Del Mundial. Passa que no podries treure-la perquè tindries conflicte amb Sergio Ramos. Sí, no, t'has això... de fixar molt, no, amb això? Que has de ser políticament molt correcte o què? Bueno, o ho fas així o l'invites a cantar amb tu. Clar! No? I li dius, clar, Sergio, cantamos juntos, vamos. Hòstia, el que passa que el Sergio Ramos i el Flow, jo no sé si van molt... Bueno, home, és andalús, home. Te duende. També és veritat, també. Sí, te duende. Sí, sí, sí. Perquè el ball és essencial, o sigui, tu t'alimentes tu o ve la discogràfica o qui sigui i et diu, tio, aquesta cançó ha de tenir un ball, perquè si no, això no ho podem ensenyar. I... No, en aquest cas era mutu. Ja. Perquè jo vaig dir, ok, ja que jo he escrit, o sigui, la gent, o sigui, la discografia em deia, bueno, has escrit una canció sobre la cintura. Sí. Sí, jugues. O sigui, exacte. I llavors ja vaig dir, sí, sí, o sigui, la idea ja era fer un vídeo. O sigui, ara quan escric les cançons ja tinc més una idea de com serà el vídeo de després. Abans era com bueno, pues voy a hacer, i inclús de com serà el directe o coses així. Clar. No? Digo, oh, esta parte va a ser muy guay en directo. I això mola també, perquè després tens molts més idees i vas prendre d'allà. I en aquest cas, pues sí, no. Vam dir junts i jo vaig fer dos classes de ball. Que bo. Sí, sí. Noi, perquè vaig dir, ok, aprendré a bailar, però luego al final ho has de fer perfecte, no? O sea, al final hi ha una escena donde digues, joder, no? Que bo. I jo estava una mica cagat perquè jo vaig dir, bueno, no sé com serà aquella última escena. La escena de hacerlo mal me sale muy bien. Però, que bo. I no, i després, sí, ho vam fer amb un coreógrafo americano d'aquests que... Ei, que xulo! Tal, awesome, tal. No? I que et motiva a gas, no? I llavors pues, vam fer dos dies superintensos a Berlín i després a Cuba. I a Cuba amb els ballarins i tot això. Només que el coreógrafo va perdre el seu vol tres vegades. Hosti, boia! Tres vegades s'ha de... Ni expressament es va, encara no es, exacte, encara no se sap. No? No se sap el que va passar. Si el va prendre o no. Però... Escolta, comentàvem ara que tens... No sé si tens més d'un milió, no?, de seguidors a Instagram. Bueno, encara no, però bueno... Estàs allà, estàs allà. Ah. Bueno, tens molts fans i moltes fans. Tu què és el més bèstia que has vist fer a un fan o una fan allò per tu? En un concert o, bueno, o sí, firma discos o un meet and greet o això. No, bueno, sí, besos, no? O sea, hi havia una que es va avançar sobre mi, sí? I volia, sí, va fer... Com a la boca, momento, no? Momento boca, momento, sí, de peli, què dius? Momento cobra també va ser, no? Tum. Sí, no, jo vaig dir, ostres... Això no, i a part jo la coneixia ja, i és una fan que havia vingut als concerts, i vaig dir, mira, esto no funciona así, i a part que s'havia saltat la cola i no sé què, entonces, claro, a ver, respeto por todos, claro. I en realitat era una mica estant, i aquesta mateixa també, pobra d'ella, però bueno, és així, és que això era perillós encara, perquè estaven a un concert a Alemanya, vam sortir, sí, amb el cotxe, nosaltres, perquè era un concert petit i, sí, i ja com, bueno, ja no tanta follon, i ja estava allà, que havia vingut des de Bèlgica fins a Alemanya, holy, a veure el concert, i després, quan vam sortir amb el cotxe, va córrer a darrere del cotxe, i com al costat del semàfor, no? I nosaltres estàvem al semàfor, que estava en vermell, i bueno, estamos allò, digo adiós, des del cotxe, i ja adiós, tal, i després, no mira, tal, i va cap a la porta i vol obrir la porta del meu cotxe i no estava oberta, per sort. Estava oberta, sí, sí. Ah, sí? Segura no hi era. No estava segura. Obre la porta, però primer quasi li fot a sobre un cotxe. Hòstia, que bèstia. I després obre la porta i jo...
Entonces, yo clar, ahí sacándola. Qué bo. Bueno, sí, va bueno, ser una bo, mica... però, que bo, però... Aquesta me la coneixes, però una mica de por també, eh? Bueno, com? Sí, fa por, fa sí. por, però bueno. És una mica estrany, perquè tampoc vols fer-li una hòstia. No, has de ser amable amb els fans i tal, clar, però ara fa una mica de cosa. En aquell moment dius, joder. Escolta'm, a mi em fa molta il·lusió perquè compartirem escenari al Share Festival sí. el 20 i 21 de juliol i, per cert, de seguida regalem entrades pel Share Festival per veure l'Álvaro Soler aquí al matí la mare que el va parir. Estarà molt guai aquell dia, sí. I ja, acabem ja. Primer, et costa molt conservar els amics? Perquè tinc la sensació que ets de molts llocs, com hem dit abans, no? Mm-hmm. Però de cap ets d'un lloc allò de manera estable o... Bueno, com ho portes, això? Perquè ha de costar. Clar, aquest tio pel grup de WhatsApp. Què, fem avui una cervesa? Sí, és que estic a Berlín. És horrible, clar. Això. És horrible. Sí, no? No, tinc una... Per això hi ha coses que no puc moure. I llavors, encara que tinc un concert o així, no faig el concert i vaig... Que bo! Tinc una boda la setmana aquesta i per això sí. has de fer aquest vol de Alemanya, Àustria, no sé què, Barcelona i després el dia següent torno. Que bé. I li vam dir, ostres, és que no podem hacerlo, perquè si no... Hi ha moments... O sea, també hi ha gent que et diu, joder, ja se ha vuelto diva, no sé què... Ja. Però és que és veritat, és que si no veus els teus amics ni a la família. És veritat. I llavors, pues, òbviament, Nadal sempre està, no? Perquè tot el món té vacances allà. Sí, però sí que tinc una altra boda d'un altre molt bo amic d'aquí de Sant Cugat, que és en un mes i també està bloquejada aquella fetge. Bloquejadíssim. No? Això sí, però clar, una birra improvisada em faria no molta il·lusió. Fer, no sí. Acabarem ja, com que has fet el tema de la cintura, diré una sèrie de personatges famosos i me'ls has de relacionar amb una part del cos. Vale? Doncs has fet el tema de la cintura. Claro, bueno. Comencem. Nacho Vidal. Bueno, fem una cosa, passem a una altra. Passem al següent. Leo Messi. Tobillos, mira. Tobillos, bona. Mariano Rajoy. Labios. Labios? Labios. Shakira. Molt fàcil, no creia, aquesta. Sí, però... Bueno, a veure. Prendre una altra cosa, no? No, jo diria pelo. Sí. Pelo, sí, molt bé. Sí. Sofia. La teva, Sofia. Sí. Ah, vale. Ah. Una part del cos. Ulls. Sí. Ai, que romàntic. De quin color els té? Bueno, és bo. Havia de ser... Són intimitats. De quin color els té? A veure... Per curiositat. No, els té marrons. Com jo, una miqueta. Sí, okay. Com Hazel, així. I Álvaro Soler. Amb quina part del cos et relacionaries tu mateix? Et diria una mica... A veure, Nacho Vidal... Que gran. Bueno, que gran. Carles, per favor! Quin tio més ben parit. Ja se m'ha entès. Jo diria... No, da igual. Jo què sé, les piernas. Les tinc massa llargues. Bueno, no, escolta, estava perfecte. Ja les voldríem. Ja les voldríem nosaltres, fem 1,90 m. Escolta'm, ens veiem al Share Festival 20-21 de juliol al Poble Espanyol. Álvaro Soler, moltíssimes gràcies. Molts èxits amb tu cintura. Moltes gràcies. Merci. Gràcies pel suport. Adéu. Soler, el matí, la mare que el va parir de Ràdio Flashback. Yes.